projecte de l'Escola de la Pau és un projecte, com has dit, bastant nou. Una campanya de sensibilització són una sèrie d'activitats o actuacions que es fan per sensibilitzar. Què vol dir sensibilitzar? Surten aquí, i llavors s'han de llegir perquè llavors si no sabem... Anem a iniciar aquest acte d'inauguració d'aquesta exposició que forma part de la campanya En tens ganes, col·labora-hi.